En aquesta biografia el que jo he intentat és presentar una imatge al màxim complet possible de la vida i de l'obra de Salvador Espriu. Contràriament al que sembla, tant la vida com l'obra de Salvador Espriu són enormement atractius, perquè Espriu va ser un enfant terrible fins al moment de l'esclat de la Guerra Civil i després va ocupar una posició central en tot el redreçament literari i intel·lectual del país. De fet, Espriu, contràriament al que pugui semblar a primera vista, és un personatge que emana ja als 20 anys, quan entra a la universitat i es fa el líder de tota aquella generació i de fet és escollit president del sindicat d'estudiants, Rosselló Porcel en serà el secretari, doncs comença a emanar i no deixa d'intervenir directament o indirectament en la vida intel·lectual catalana fins a la seva mort l'any 85. Són unes intervencions que molt sovint fa des de casa seva, perquè a Espriu li agradava més que el visitessin que no pas anar ell a exhibir-se per la societat literària. La prosa d'Espriu ha estat qualificada de perfecta. La poesia d'Espriu, d'una banda, té uns elements cabalístics que la fan universal, com la de Ramon Llull, per exemple, i això fa que les generacions successives es vagin interessant per aquesta obra. I al costat d'aquesta obra literària hi hem de sumar la seva contribució a fer la Catalunya que avui coneixem tal com és actualment. Per exemple, el tema de la llengua, quan ell diu que la llengua és l'expressió d'un poble i, per tant, que escriure o parlar una llengua o altra no és un tema accidental, sinó que és un tema que marca una diferència que això ens fa inassimilables.